Vale, quando c'è Jesse James, que farem és començar el moment a les 6, perquè així quedarem aquí davant. Fem pas davant amb el peu dret, fem pas, i girem pas, mitja, pas, pas, mitja, pas. El que fem ara és fer una volta sencera endavant, mitja, mitja, i fem xàfala endavant, xàfala endavant. Vale? Per tant, pas peu dret endavant, som 7, 8, això és pas, gira, pas, mitja, pas, volta i xàfala endavant, creuem per davant, creua, obrim, fem roc darrere, roc, tornem, vale? Pas davant, som 7, 8, això és pas, pas, mitja, pas, volta i xàfala endavant i creua, obre, roc, torna, conto això, 7, 8, 1, 2 i 3, 4 i 5 i 6, 7 i 8 i fem dos bàsics d'una a l'esquerra, pas, roc i en fem una altra girant un quart a l'esquerra, pas, roc i ho faig més cap aquí, vale? Hem acabat aquest roc i fem bàsic, tanca i bàsic, tanca i girem mitja i l'aguanteu, vale? Perquè això és 1, 2 i 3, 4, 5, fem pas peu dret a dreta, pas, creuem per davant, cross, fem roc al costat, roc i creua, obre, sweep. Vale? Per tant, hem girat aquesta mitja volta i fem pas, cross, roc i cross i sweep. Un cop més estats bàsics, bàsic esquerre, 7, 8, això és pas, roc i quart, roc i mitja, pas, cross, roc i cross i sweep. Sí? Principi, pas davant. 7, 8, això és pas, pas, mitja, pas, volta i xàfala endavant i creua, obre, roc i bàsic, quart i bàsic, mitja volta, pas, creua, roc i davant i sweep. Conto això, 7, 8, fem 1, 2 i 3, 4, 5 i 6, 7 i 8 i 1, 2 i 3, 4 gira 5, 6 i 7 i 8, sweep 1. Vale, anem a provar a fer això que hem fet, però començant a davant. Som-hi pas davant, 7, 8, això és pas, pas, mitja, pas, volta i xàfala endavant i creua, obre, roc i bàsic, quart, bàsic, mitja, volta, pas, cross, roc i creua, obre, sweep. Un cop més, 7, 8, fem 1, 2 i 3, 4, 5 i 6, creua, 7 i 8, bàsic, 1, 2 i gira, 3, 4 i mitja, 5, 6 i 7 i 8, sweep, 1. El que fem ara és creua per darrere, creua, obre, sweep, vale? Creuem per davant i girem un quart a la nostra dreta, creua, gira. Vale? Per tant, veníem del sweep amb la dreta esquerra, sweep, creua, obre, sweep, creua, gira. I el que fem és córrer tres passos, corre, corre, corre. Vale? Per tant, marxem que hem fet aquest sweep amb la dreta, sweep, creua, gira, corre, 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 girem un quart a la nostra esquerra, quart, marquem punta dreta a la dreta, punta, i fem volta sencera cap a la dreta, quart, mitja, quart. Va bé? Per tant, això és sweep, sweep, creua, gira, corre, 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 i punta i volta i. Sí? Conto això des del sweep amb l'esquerra. 7, 8, això és 1, 2 i 3, 4, 5 i 6 i 7 i 8 i. Sí? Un cop més sweep, 7, 8, fem sweep, creua, obre, sweep, creua, gira, corre, corre, corre i punta i volta i roc davant, torna i roc, torna i cross.
Allora, tamponiamo quasi questa volta, fai punta i, volta i, rock, tornem obrint, rock, tornem obrint, cross. Vale? Un cop més estàs sweep amb esquerra, 7, 8, 6, sweep, creua, obre, sweep, gira, quart i corre, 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 i, punta i, volta i, rock, torna i, rock, creua per davant i el que fem és un rock al costat a la dreta, rock, torna davant, obrim, darrere, quart, comencem. Vale? Per tant, aquest final, rock amb la dreta al costat, rock, torna davant, obrim, darrere, quart, comença. Vale? Des del rock, rock esquerra per davant, fem la volta i fem rock, això és un, dos i tres, 4 i 5, 6 i 7 i 8 i 1. Vale, seguim on érem, com estava passant de temps. Això és... Sí, des del rock un cop més. Vale, peu esquerra, 7, 8, això és 1, 2 i 3, 4 i creu, 5, rock, 6 i 7 i 8 i comença. Vale, fem des del sweep un cop més, sweep amb esquerra, 7, 8, fem sweep, creua, obre, sweep, creua, gira, corre, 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 quart, punta i volta i rock, torna i davant, rock i creua i darrere, quart, un. Tot sencer, som-hi, pas davant pel dret, 7, 8, 6, pas, pas, mitja pas, volta i xafa-la endavant i creua, obre, rock, bàsic esquerra, rock i bàsic quart, gira mitja volta, pas, creua, rock i cross i sweep, creua, obre, sweep, creua, quart i corre, corre, corre i punta i volta i rock, torna i rock, creua per davant, rock i davant i darrere i comencem. Vale, prenem la segona paret, pas davant, 7, 8, això és pas, pas, mitja pas, volta i xafa-la endavant i creua, obre, rock i bàsic, gira quart, bàsic, gira mitja volta, pas, creua, rock i cross i sweep, creua, obre, sweep, quart i corre, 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 quart, punta i volta i rock, torna i rock, creua per davant, rock i davant i darrere i comença. Un cop més allà, 7, 8, 6, 1, 2 i 3, 4 i 5 i 6, 7 i 8 i bàsic, quart i bàsic, mitja volta, pas, cross, rock i per davant i sweep, darrere i sweep, quart i corre, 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 quart, punta i volta i rock, torna i rock, creua per davant, rock i davant i darrere i comença. Fem una fet dues parets seguides, pas davant peu dret, 7, 8, això és pas, pas, mitja pas, volta i xafa-la endavant i creua, obre, rock i bàsic, gira quart, bàsic, gira mitja volta, pas, cross, rock i per davant i sweep, darrere i sweep, quart i corre, corre, corre i punta i volta i rock, torna i rock, creua per davant, rock i davant i darrere i comencem. Pas, mitja pas, volta i xafa-la endavant i creua, obre, rock i bàsic, quart i bàsic, mitja volta aguanta, pas, creua, rock i creuem i sweep, darrere i sweep, quart i corre, corre, corre i punta i volta i rock, torna i rock, creua per davant, rock i davant i darrere seguim, 1, 2 i 3, 4 i 5 i 6,
set, i buit, i basic, ro, i basic, ro, i mitja, pas creua, ro, chi creuem, i sweet, darrere, i sweet, gira, i corra, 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 e chi ten intact, fem coaster step, comencem, vale? Per tant, això és després del sweet, tercera paret, sweet, creua, gira, corra, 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 coaster step. Sì? Corra, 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 coaster step. Comença. Vale? I... Oh, perché non miro mai? Un, dos, tres, quatre, cinc, sis. Diria che la setena paret és allà, vale? Al final de tot, quan fem el rock al costat, que fem rock i davant i darrere, quart, i teòricament començaríem, el que fem és afegir dos passos, vale? Per tant, provem aquest rock al costat amb la dreta, 7, 8, això és rock i davant i darrere, i 1, 2, comença, pas davant, pas, mitja pas, etc. Vale? Crec que és la setena, és la paret d'allà, i abans de començar aquesta d'aquí, afegim dos passos, rock i davant i darrere, i pas, pas, comença.